Les obres d'urbanització de l'avinguda Felip Pedrell, que han començat aquest matí, duraran 5 mesos i consisteixen en la renovació del ferm i la construcció d'una rotonda amb l'objectiu de millorar la fluïdesa i la seguretat del trànsit. Es tracta d'una de les actuacions incloses en la millora de la xarxa viària de Catalunya, endegada pel Departament de Política Territorial i Obres Públiques. Les obres van a càrrec de l'empresa Bexa i tenen un pressupost d'1.040.000 euros. El projecte també inclou la millora dels elements del drenatge i la renovació de la senyalització vertical i horitzontal de la via, així com la instal·lació de nou enllumenat. Pel que fa a la nova rotonda, tindrà un diàmetre exterior de 55 metres i permetrà millorar l'ordenació del trànsit a la zona del carrer Descarrega i el portal de Remolins. Un cop es completi aquesta actuació, es preveu que la Generalitat cedeixi a l'Ajuntament de Tortosa la titularitat d'aquesta via, que actualment és una travessera de la T301. D'aquesta manera es completarà la cessió al municipi de les travesseres urbanes que es va iniciar l'any 2006 amb les obres i posterior traspàs de titularitat de l'Avinguda Generalitat, l'Avinguda Colom i la Rambla Catalunya. L'anterior corporació municipal de l'anterior mandat, quan la Generalitat va restaurar l'Avinguda Generalitat, la Rambla Catalunya, al carrer Lleida, i ara toca l'Avinguda Felip Pedrell, la T301. Aquesta és una travessera urbana i aquestes obres s'han adjudicat per 1.040.000 euros, consistiran en la restauració del ferm, en la senyalització vertical i horitzontal, la millora del drenatge, la millora de l'enllumenat públic i també al final de la travessera urbana la titularitat serà transferida a l'Ajuntament de la ciutat. Amb motiu de les obres, l'Ajuntament de Tortosa ha adoptat diferents mesures per organitzar la circulació viària i l'aparcament amb l'objectiu de reduir les molèsties als ciutadans. Així, d'acord amb les necessitats de l'obra, l'accés i la circulació per l'avinguda Felip Pedrell estarà limitat i s'habilitarà a l'avinguda Remolins per circular-hi en doble sentit. Això farà que se suprimeixin els estacionaments en bateria d'aquest carrer. La policia local ha recomanat emprar, mentre durin les obres, els aparcaments de les carpes del riu i del pavelló firal.